Per mi ets com el Capità Enciam. Bé, Que té a no sé veure amb si... aquests petits canvis, no? Però és que és així. És a dir, però és exactament així. És com en una comunitat de veïns, que hi ha 30 veïns, i al final es vol treballar per fer unes coses que funcionin d'una determinada manera i acabin d'això, la suma de fa. Des de l'agricultura, que quan tenim cura dels nostres cultius, doncs manegem molt el plourà demà passat, el plourà la setmana que ve, quan plou? En la vida d'una persona, o en la vida professional, en aquest cas agrària, de la vinya o de qualsevol altre conreu, és immediat. Dius, ja, vull respostes ja. El problema és que molts d'aquests elements no són immediats, són a mig termini. I aquest mig termini després t'altera tot. Nosaltres el que vam veure l'any passat va ser que quan va començar el confinament total, nosaltres estem com acostumats a que tenim previsió de pluja per la setmana que ve. I a mesura que ens anem acostant, si dèiem 20 litres, cada vegada n'hi ha menys. I arriba el dia i n'hi plouen 2. I l'any passat, durant el confinament, si la setmana que ve deien 30 litres, a mesura que arribava en deien 40. I al final en plovien 50. I va ploure un dia, i 2, i 10, i 15, i 20, i 25. I cada vegada que havia de ploure pensàvem, no plourà, perquè mai plou. I plovia. I plovia molt. I plovia molt. I se superaven les prediccions. Sí. I això té a veure amb el parament, també, o no? O sigui, hi va haver un canvi també pel fet de contaminació o d'avions o de no sé què? No. És a dir, clar, no tenim cap estudi. Per tant, jo no et puc dir un no concloent. És a dir, al final la ciència, igual que amb la pandèmia, etc., necessites d'un estudi. Per tant, fer volar campanes al vol, no, però probablement no tenia res a veure. Moltes vegades, quan analitzes la climatologia, és a dir, la meteorologia dia a dia de setmanes, de mesos, de dècades, de segles, te n'adones que hi ha unes agrupacions, si més no curioses, de moments plujosos, de moments de vent, de moments de sequera. És a dir, i el nostre clima, que ja és poc d'agrupacions, que és molt irregular, perquè és mediterrani, amb aquest nou element distorsionador, que és l'escalfament global, doncs s'ha tornat capriciós i irregular, i cada vegada més. I per tant, molt difícil de predir. Clar. És a dir, tenim un escenari general que segur que anem cap aquí. És a dir, aquest és el problema. Sabem que cada vegada més les nits seran menys fredes. Sabem que cada vegada més la temperatura mitjana serà més alta. Sabem que cada vegada més la precipitació es farà més irregular i pot anar disminuint. Però, entremig, fenòmens extrems hi han de ser, com el Filomena, el Glòria, etc. És que tinc la sensació que tenim una oportunitat de canvi de model, que se'ns brinda perquè hi ha una necessitat i per tant aquí hi ha un moment d'energia de canvi, però igual que en l'agricultura, quan entres en ecològic i vens al convencional, el primer que fas és fer exactament el mateix, però canviar els tipus d'insums i ja està, no? Per treballar realment en agroecologia necessites un canvi de mirada i un canvi de model. No és només, doncs mira, canvio aquest per aquest i faig el mateix. Clar, tu has fet això. Clar, el primer pas... Tu vens de convencional? Sí, jo vinc de convencional als anys 90, però sí. Però el primer pas, i més quan llegeixes la normativa, està muntada per fer un canvi d'insums, no? I això no té cap sentit. Aleshores aquí sí que ja no ens aclarem. Bueno, jo què puc fer? Moltes coses. No puc fer res. Moltíssimes. Mira, després de l'incendi de la Palma d'Ebre,
el veu viure a tocar, del Priorat. I a més dona la casualitat que al final hi ha gent que la conec bé, el Ciuraneta, el Marc Castellnou, etc. Quan el Marc Castellnou fa aquelles postes en escena i hi ha gent que diu, aviam, quines tonteries està dient, entre cometes, que si l'ametlla, que si els ametllers que tinguem, que hem de consumir d'aquí, hem d'això... Bueno, és que al final és com... Què puc fer jo des de casa per canviar que no cremem tant petroli o gas o d'això? Doncs mira, tenir una comercialitzadora de la llum contractada que sigui renovable 100%. I què canviarà de la llum a casa meva? Res. Res. És que no canviarà ni la teva factura. Segurament pagaràs el mateix, o fins i tot, si t'espaviles i trobes una tarifa interessant, pagaràs menys de llum. Et quedaràs sense llum? No, perquè qui et porta la llum fins al comptador de casa és la distribuïdora de sempre. No sé el Priorat quina és, però possiblement és Enel, la italiana, Endesa. Bueno, doncs parla amb la teva comercialitzadora, que no és la distribuïdora. N'hi ha 500 a Espanya, no sé cadascú dels que ens esteu escoltant quina té a casa seva, i digues, vull energia 100% neta, no m'ofereixis la tarifa no sé què, no sé quantos, vull que la llum que m'arriba a casa hagi estat fabricada en origen, amb el sol, amb el vent... Imagina't quin granet de sorra tan bestial. És a dir, que ara mateix, ja no dic els catalans, tots els espanyols, perquè Red Elèctrica Espanyola és un conjunt, l'energia és de tot l'Estat, que tothom fes això, que tothom simplement canviés l'energia convencional per energia renovable. Les empreses que fabriquen electricitat, són moltes, moltes, s'haurien d'espavilar per oferir-te allò que demana el consumidor. Si hi ha 100.000 persones que volen comprar un saler de color groc, hi haurà unes fàbriques que s'espavilaran per servir salers de color groc. Per tant, el consumidor té una força brutal. Si el consumidor de cop i volta deixa de comprar menjar envasat com fem tots, com hem fet tots som pecadors en algun moment. No tinc res a la nevera, què faré? Entres allà en una botiga... Sí, aviam, tots som pecadors d'aquesta societat, jo també, que tinc potser una mica d'àurea de mediambientalment sostenible. Jo sóc pecador i tinc una llista negra de coses. Bueno, doncs, si tothom deixés de comprar aquells envasos dels macarrons preparats que m'han salvat de no tenir res a la nevera i que tenia molta gana i tenia molta feina i no em veien cor de fer el dinar, bueno, doncs, caram, s'hauria de pensar en una altra cosa. Per tant, el consumidor té tota la força del món, clar. Interessant el programa de collita pròpia, no? Per anar incidint d'una manera, no? O sigui, anar simplement ensenyant o mostrant eines, no? O sigui, tot això forma part del teu recorregut perquè... Jo vaig canviar l'oli, per exemple, arrel de que jo vaig fer el capítol de l'oli, vaig anar al panell de tast de Reus, que és, diguem, el rovell de l'ou de l'oli a Catalunya, i allà em van explicar que aquell 0408 famós de fa anys, que és aceite refinado, tal, era química. Això ho vaig aprendre fa 7 anys. I a casa havíem comprat aquell per fregir, i el bo per amanir, el bo, el verge extra. Hosti, quan vaig veure que l'altre s'obtenia amb un procés químic, el refinat, el del prestatge, a casa vam dir, no, a partir d'ara el verge extra per tot. Potser
potser. Segur que a casa doncs, ens ho podíem permetre, però una família que visqui amb el mínim, si li dius oli de girassol 1 euro al litre o aquest 5 o 6 euros al litre, això ja és una altra cosa. I aquest recorregut també implica en Meteo Mauri aquesta mirada de com brindar eines, no? Sí. Aquest individu que sóc jo i què puc fer jo, no? Si tot el món, jo què puc fer jo sol contra el món, no? Som un programa, a veure, som un programa absolutament modest en què en aquests 9 anys de vida portem unes 2.500 entrevistes. Uau! Sí, que no són poques. Clar, jo n'hi ha moltes que ni me n'en recordo, evidentment, com no pot ser d'una altra manera. I al final, bé, jo sóc més home del temps que artista de la tele o de la ràdio, en el sentit que segurament hi ha gent que té un do especial doncs, per actuar a la tele i la ràdio. Jo no em considero d'aquestes persones, però sí que intento una miqueta tot el que em sembla interessant per tenir un futur millor i lluitar contra el canvi climàtic i que al final aquell pin dels colorets, dels ODS, els 17, que al món, que no l'aconseguirem, allò és un somni, però intentar acostar-nos-hi, doncs que el Meteo Mauri, el Green Meteo Mauri, que anem alternant cada 15 dies, siguin un calaix de sastre on abocar-hi tot aquest cercle, gairebé aquesta economia circular, de manera de fer, en què la gent simplement hi trobi consells, opinions, etc. i amb tota la modèstia. Que hem d'anar cap a les renovables? Segur. Segur. Que a conseqüència d'anar cap a les renovables no podem tirar pel dret i trinxar segons què, absolutament d'acord. I ha de ser així, ha de ser així. Em dóna la sensació, llegint en el Pep Puig, el Pep Puig és enginyer nuclear, però el Pep Puig va formar part dels primers moviments ecologistes de finals dels 60, 70, és el que va instal·lar el primer molí de vent a l'Empordà l'any 84, el primer que va funcionar a Catalunya per fer electricitat, i és un dels pares de Som Energia i és una persona que, encara que sigui enginyer nuclear, coneix molt bé el que suposa i té clar que mai hem d'anar per aquí. Aleshores, jo diria que el primer que hauríem de fer és acabar de desmuntar Vandellòs 2 i els 2 grups d'escó, que això també crearà socialment un problema de primer ordre, però aquestes centrals nuclears els hi queden els anys de vida que els hi queden. Després hauria de venir el cicle combinat que hi ha a Vandellòs, que són aquestes de gas que hi ha a peu d'autopista, més enllà. I com fiquem els parcs eòlics? Tu has parlat de Girona, clar. Està claríssim, és a dir, per què no fiquem parcs eòlics, per què no fiquem solar en d'altres llocs del territori? Està clar que les 42 comarques, sigui solar o sigui eòlica, han de ser necessàriament candidates a instal·lar renovables. I a més, encara que siguin necessàries grans centrals que concentrin i puguin fabricar molts quilowatts, és imprescindible que això estigui molt trinxat, molt atomitzat. Aquesta era la paraula que no trobava. Atomitzat a tot el territori. Ha de ser així, perquè precisament és la força de les renovables, que no hi hagi el control de grans companyies. I el Pep Puig, i aquí ve el Pep Puig, escrivia, no fa gaire, et passaré l'article, que deia: escolta, intentem
que aquestes propostes en el territori no siguin vinc, ho instal·lo i adiós, sinó intentem que des del territori hi hagi gent que ho pugui aglutinar, que pugui dissenyar, que hi hagi també un enriquiment per part del territori, perquè probablement aquesta gent... Un compromís, un anar i un tornar, no? Això mateix. Per tant, són aquelles pancartes de renovables sí, però no d'aquesta manera. Aleshores, o li trobem aquesta fórmula o prendrem mal. És a dir, necessitem les renovables a Catalunya més que cap altre lloc, perquè en general a tot Espanya ens estan passant la mà per la cara, a Catalunya ens estem quedant molt enrere. I ho necessitem de veritat a totes les comarques, a totes, absolutament, només faltaria. Potser el que necessita és realment un model de transició energètica molt més participatiu, molt més participatiu. Des d'una altra mirada, en comunitat, i tenint en compte tot les demandes. I al final que aquest control no sigui com el de les hidroelèctriques en el seu moment en el Pirineu. Però al final necessitem gent de tots els àmbits que vegin les coses així, si no ens estrellarem. I necessitem a tots i cadascun de nosaltres. Clar, i explicar-ho. Doncs moltíssimes gràcies per seguir-ho explicant i per haver-nos... No, gràcies, perquè ha estat una conversa molt, molt agradable, amb un to que permet esplaiar-se, atípica, crec que és l'entrevista més llarga en temps de Covid que he fet amb mascareta. Veus? No passa res. Fins una altra. I l'enhorabona per aquesta comarca tan magnífica que teniu. Moltes gràcies.